Egunon, Karma. Oye, muchas gracias por recibirme, que ya veo que tienes una agenda muy ocupada. Uf, sí, bé, és un no parar d'aprovar lleis per la independència. Però escolta'm, un plaer rebre't, ¿En qué puc ayudar? Oye, pues mira, que estaba pensando en iniciar en Euskal Herria un proceso como el vuestro y he pensado, coño, pues que te lo cuente Carmen Forcadell, que és la líder del procés. Home, líder del procés sona una miqueta presumptuós, Jo més aviat diria musa. Però bé, escolta'm, jo no sé si et puc ajudar, perquè, com saps, ara com a presidenta del Parlament em toca ser imparcial. Ya. Y a mí me toca ser vegano. Vinga, va, què vols que t'expliqui? Pues todo, desde el principio. Des del principi? Claro. Pep, truca a casa i digues que avui no arribaré a sopar. Tot comença per tenir el suport del poble. Venga, chupado. I aconseguir que es mobilitzin per fer grans manifestacions, com per exemple la Via Basca, una cadena humana que vagi des d'Hondarribia fins a Pamplona. La Virgen. Y luego dicen que los vascos somos unos exagerados. Cal posar d'acord el màxim de partits possible per aprovar una llei a favor del dret a decidir i convocar una consulta popular. No caiguis a les provocacions dels unionistes, encara que tots sapiguen que són uns imbècils. Si els d'Unió amb xapela, em refereixo als del PNB, no volen incloure la paraula independència, pots optar per la doble pregunta. I celebrada la consulta, t'abraces a Urkullu per donar una imatge d'unitat. Com que el Constitucional et tombarà la consulta, no et quedarà més remei que dotar les eleccions d'un caràcter plebiscitari. Llista única o separades? Jo et recomano llista única amb independents i famosos. Schwarzenegger no és basc amb aquest cognom? Malgrat siguis el candidat, et poses de 4. I de número 1 agafes algú de consens. No sé, Arguiñano cau de tothom, no? I ves practicant aquest moviment. Per si has d'acabar fent un pas al costat. I finalment, inicies un procés de desconnexió fins a arribar a la independència. Sempre que tinguis el suport de la meitat del poble basc. Ho tens, Arnaldo? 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 Oye, Fermín. Fermín, joder, ábreme, déjame entrar. Arnaldo, ¿otra vez por aquí? Es que no sabes cómo está la cosa ahí fuera. Venga, ábreme, rancio.